Bona nit, família, què tal, com esteu? Les 10 i 10 minuts comencem en directe al Cabaret Voltaire, que no és català. Som-hi. Presenta Salvador Coll. David Mir. Diego Silva. Us parla ara mateix Arnau Vila. La senyoreta Míriam Martín. En Jordi Rull. Blanca Rossí. El nostre imitador, en Sergi Espel. La senyoreta Iaia Remei. I senyores i senyors, ara mateix comença el Cabaret Voltaire amb Salvador Coll. Molt bona nit, gràcies, de veritat. Sou un públic fantàstic, benvinguts al Cabaret Voltaire, avui dilluns 24 de gener del 2011. Amics i amigues, estem ja en plena crisi econòmica de la Cuesta d'Enero. Tots els que van fer els grans gastos per Nadal, ara és quan... Pim, eh? En fi, avui tenim una gran notícia, avui estem molt contents, a part de la fred, eh? I és hora que comenci a... perquè hem passat tot el que és el... Què és això? Salvador, que parles de tot el cabaret, que parles de l'equip del cabaret. Doncs et volem donar la nostra felicitat, si se n'ha apagat un moment que l'encén. Encén-la. No hi ha cap explosió ni cap conegut de Playboy aquí dintre, no? És el que em volia dir. Bueno. Si no vols les esperambes, què passa? És de bomba. Si arriba al final es peta. Ara podries fer com els pallassos i tirar-te tota la cara. Però és que... Gràcies. La veritat és que... Bueno, començar el programa així. Sí. Un moment. Has de demanar dosit. Un dosit? Sí. Un dosit? Bueno, o dos. Com vol. Va, demanaré un desig, vale? Sí, i bufa. A punt? Molt bé. Hem salvat el pastís, perquè ha de respondre. Sí, no. I, bueno, que és xocolata? Puc fer una cosa amb lletja? No. Sí. Puc fer-ho? Fem-ho, sí. Fer-ho? Sí. És menjar una mica? És bon. I fem-ho. És una mena d'elaboració amb tots els ingredients i tots els experiments que he fet durant aquesta temporada. Bueno, de veritat, gràcies. Ho guardem per després. Guardeu per després. Començar el programa així, la veritat és que fa molta il·lusió. Gràcies a tot l'equip del programa. Llavors, bueno, és que ara és un moment d'aquells que dius, i ara com continues? Tenim una hora i quart per endavant, no? Què fas? Tens l'Oriol aquí. Sí. Bueno, només parlava que avui la meitat dels gironins, sobretot la gent jove, d'entre 18 i 34 anys, la meitat d'aquest grup d'edat, doncs, s'emancipa de casa, no? Això és molt bo. Això és molt bo i... Jo, perdona, Salvador, jo vaig emancipar molt jove. Perquè tu em van fotre fora de casa. Que és diferent. Adéu. En fi, gràcies, de la veritat. Bueno, ja me salto el guió. Us vull donar les gràcies a tots, a tot l'equip del programa, sincerament, per aquesta sorpresa. La veritat és que per la gent que estigui a casa que no sàpiga, un servidor fa 29 anys que està per aquí. I la veritat que, sincerament, aquest aplaudiment per tot l'equip del programa. Gràcies, de veritat, de tot cor. Gràcies. Aquest programa no seria res sense les persones que fan això. En fi, bueno, hem de continuar, En fi, avui tenim un programa molt interessant, un programa molt divertit. La setmana passada vam parlar del circ, no sé si us recordeu que van venir en Roni Rossi de Il Circo Italiano, que estan a Girona, però avui volíem tornar una mica, com és una setmana aquesta del circ, el circ està aquí a la nostra ciutat, volem parlar amb una de les persones més importants de pallassos, en el món dels pallassos que hi ha a Catalunya. És un referent. Avui el tindrem aquí, és un plaer que hagi vingut. Ja entendreu per què. Però abans recordeu que aquest és el vostre programa. Si esteu a casa vostra i dieu, és que, per exemple, tinc un grup de música... Això és una cosa, si em permeteu, que hi ha molta gent que té un grup de música i ens envia missatges tant a través de Facebook com correus electrònics i dient, doncs, això, no?, que tenen un grup de música, que volen venir aquí, que volen, doncs, donar-se a conèixer. I això és molt maco, tu, escolta'm, que donar-li aquesta oportunitat d'intentar conèixer la música, les cançons, l'estil musical, això és molt maco. I tenen aquest programa ara,
Com he menjat pastís, sí, ara veuré una mica. Però les persones que vulguin venir aquí, i ja saben, aquest és el seu programa, a donar-se a conèixer, han de fer això. Al Cabaret Voltaire et volem conèixer. Si tens una associació, un grup de música, ets artista o simplement tens una habilitat especial, vine a passar un vespre al Cabaret Voltaire. Truca'ns al 972 58 11 12 o contacta amb nosaltres pel Facebook i explica'ns-ho. Cabaret Voltaire, et necessitem. Però que corri l'aire, eh? En fi, continuem aquí al Cabaret Voltaire quan són, què? Un quart d'onze de la nit. Us deia, aquesta setmana ha sigut la setmana del circ. La setmana passada va venir Roni Rossi, el Circo Italiano, a presentar-nos l'espectacle Somnis. Avui no volem deixar el circ de banda perquè volem parlar d'un tema també molt interessant, els pallassos. Els pallassos és un element clau en els circs. Evidentment, tots esperàvem al final de la funció. Els pallassos que sortien per allà es donaven aquells cops de bufetades, feien aquelles voltaretes i ens feien passar els diumenges a la tarda una forma més agradable. Sigmund Freud, que és una frase que m'encanta, va dir, diu, riem amb els pallassos només perquè els seus moviments i reaccions ens semblen incongruents i desproporcionats. És veritat o no és veritat? En parlarem amb el nostre convidat, senyores i senyors, Joan Montañés, Monty. Benvingut. Hola, molt bé. Com estàs? Molt bé. Endavant. Gràcies per venir, Monty. Home, és veritat, per convidar-me. Acabes de sortir de la funció. Sí, ara mateix vinc de fer la funció dels dilluns, que nosaltres fem el dia de l'espectador el dilluns. Sí, m'ho ha dit Roni Rossi. I fem un preu així general, em sembla que és de 10 euros o de 9 euros, no sé ben bé. I bueno, funciona, perquè en època de crisi apropar l'espectacle a la gent que no té molts recursos, doncs, bueno, també. Yeah. A més, en una època de crisi, com estem vivint ara, no? Sí, sí, sí. Que és una època dolenta, que tothom ho està passant malament, però bueno, el circ mai mor, sempre està allà i vosaltres com a pallassos sempre esteu doncs, a la pista, no?, per intentar fer riure. Deia això Sigmund Freud, no sé si estàs d'acord, això de riem amb els pallassos només perquè els seus moviments i reaccions ens semblen incongruents i desproporcionats. Home, estic segur que alguna part de raó segur que té el senyor Freud quan diu això. Sí, home, riem de les, el que diríem, les pallassades, no? O grotescades, sí, hi ha molts ingredients que configuren el personatge del pallasso i on pot ser els moviments estranys i estrombòtics. Costa riure's de nosaltres mateixos? O és més fàcil riure dels altres? És més fàcil riure dels altres, Sí, sempre l'ésser humà tenim el sentit del ridícul, no? El sentit de que se'ns enriguin de nosaltres. Jo penso que és importantíssim, Bueno, els pallassos penso que tenim el del dia, el enriure'ns-en de nosaltres primer de tot i fer grotescades, com molt bé diu el senyor Sigmund Freud, no? És important tenir sentit de l'humor i prendre's un mateix amb sentit de l'humor i la vida també, no? Que vol dir ser un passota. Joan Montañés, de fora, Monty, a dins, al circ. Exacte, Monty, exacte. Sí, Monty, sí, dins el circ. Sí, sí, sí. El teu pare va ser un dels fundadors del Teatre Lliure de Barcelona. Sí. I has mamat el teatre des de ben petit, suposo. Sí, exacte, jo vinc d'una família, som tres germans, i jo sóc el gran, i vulguis que no, sí, m'he mamat el teatre des de molt petit, he estat amb els camerinos, i a més estem parlant de... Jo sóc del 65. Del 65? Sí, estem parlant dels anys 70. Que jo tingui memòria del 70, però ja abans ja hi havia anat ben segur. Com els meus fills, jo tinc quatre fills. Els meus quatre fills m'acompanyen en les meves aventures. Sí? Tinc un de 15 anys, que ara no està massa per l'assumpte, però també ho ha viscut molt intensament. En tinc una noia de... una nena, perdó, de 10 anys, un nano de 9 i una petita de 5. I, bueno, m'imagino que els deu passar una mica el que a mi em va passar, no?, en el seu moment. El que passa que és diferent que el pare sigui pallasso, que el pare... I també la situació, clar, la situació. Als anys 60, 70, sí. És diferent que no pas ara, no? Ara, moltes vegades, perquè vens una família doncs, que està relacionada doncs, amb el món de l'espectacle, que has mamat al teatre, però, clar, ara tu imagina't que hi hagi una persona, també un noi jove de 15 anys, que digués que jo vull dedicar-me al circ, no?
i tinguis el pare, per exemple, que sigui gerent d'una empresa i la mare advocada, no? És també una situació complicada. Dius, nen, no et posis amb això. Fes alguna cosa per guanyar-te la vida, sí, sí o no? Sí, bueno, és una manera de veure-ho. Jo em guanyo la vida amb això. Jo penso sí, que això és un ofici. Jo també, a força dels anys, he entès que el fer de pallasso, ser pallasso, entre altres coses, és un ofici. I a l'ofici és important poder treballar cada dia, no? I si tornem a parlar, doncs, de la crisi, en temps de crisi ja és prou difícil treballar, no? I a més treballar. Jo em considero un afortunat, puc treballar del que m'agrada, no? I això no és fàcil. Però quan té aquest sentit d'ofici és quan maquilles cada dia, pràcticament, o 4 o 5 dies a la setmana, com a mínim. Això és quan ja és l'ofici, no? Perquè, clar, si un lampista només sí, treballa un dia a la setmana, o 3 dies al mes, no? I això també ve una miqueta al que em trobi immers dins el món del circ, no? Que podia ser un espai, podia ser l'espai originari, entre cometes, del pallasso, com l'entenem, sense especificar molt quin tipus de pallasso, perquè evidentment hi ha moltes branques, però el pallasso, pintat, maquillat, amb sabates grosses, amb els gestos grotescos i estrafolaris, doncs originàriament penso que és del circ, ve del circ i finalment jo em trobo, després d'haver fet un altre recorregut, abocat en el circ i entenent moltes coses del pallasso i de l'ofici del pallasso. Joan, si em permets, te dir una cosa. Crec que el teu ofici guarda bastantes similituds amb un altre ofici, que són els dos els més antics del món. Sí o no? Podem dir-ho així, no? Bueno, sí. Perquè el món del pallasso també ve de temps enrere, no? Egipte, Grècia, Roma, Itàlia, que es va conèixer els pallassos... Sí, la comèdia de l'arte, no? Exacte. Bueno, i els... Home, hi va haver-hi molts anys que no es podia parlar, no? En els espectacles de teatre, no? Els mims. Exacte, i els mims, i els comediants, i els juglars... Parlant de comediants, a l'any 86 vas formar part del grup Els Comediants, en plena època preolímpica. Exacte. Com vau viure, o com vas viure tu aquesta època, aquest fet tan important? Home, molt intens. Jo devia tenir llavors a la vora dels 20 anys, 19, 20, i era molt jove. I he acabat el servei militar, que encara em va tocar fer-lo, no? I, home, va ser... Jo penso que és una de les meves escoles, la meva època dels comedians. A més, vaig entrar al 86, que, bueno, els comedians estaven en un moment molt maco i molt dolç. Sí, sí, perquè, bueno, també, a veure, ho diré ben clar, no? Anava el González, el Felipe González, en majoria absoluta, i comedians, a part de la Fura dels Baus i de la Mancio Prada i de la Companyia de Teatro Nacional de Teatro Clásico, anàvem com a representants d'Espanya amb tota una sèrie de gires iberoamericanes. I, bueno, clar, això va ser un aprenentatge molt fort, perquè a més amb comedians anàvem amb 2 o 3 espectacles. Jo en aquella època, bueno, clar, sí, no tenia fipa de xupar i d'esponja, no? I, bueno, realment van ser 5 o 6 anys sense parar de treballar amb comedians a tope. I ja vam empalmar amb les Olimpiades, que també hi vaig participar, Després de les Olimpiades, llavors també vas, un cop l'època dels comedians, vas formar part també de... vas col·laborar amb en Tortell Poltrona, sí, un referent també en el circ, sí, home, i el gran pallasso. Home, però llavors tu tampoc no ho veies clar, això dels pallassos, eh? Et pensaves que era un ofici minoritari. Encara no... Bueno, no, t'ho miraves així de lluny. El meu procés, vaig fer el meu procés, tenia els meus dubtes entre fer el pas a maquillar-me i posar-me sabates grosses. Jo ja estava fent de pallasso, però d'una altra manera, amb comedians, vaig entrar de músic, jo, comedians, a tocar el piano, i perquè toco el piano i la trompeta, i vaig entrar de músic, i allà vaig aprendre a treballar amb el públic, a part de que portava molts anys, des de molt petit, impregnant-me de teatre, de teatre, de teatre, sense fer-li molt cas, perquè aquelles obres que feia el meu pare eren molt sèries i molt avorrides, almenys en aquell moment, no? El pas aquest de pintar-se
Home, sí, amb el Poltrona, amb el Tortell, evidentment, sí. Què vas sentir la primera vegada que et vas maquillar i et vas posar el nas de pallasso? Bueno, era molt feliç, estava al costat d'un gran pallasso com és el Jaume i tenia l'oportunitat d'estar al seu costat tocant el piano, vaig començar a fer uns bolos tocant el piano amb ell i fent aquest pas de, bueno, vaig amb ell, em va regalar un nas i em va dir com em podia maquillar. Tinc fotos dels primers maquillatges. I a partir d'allà ja no he parat mai de maquillar-me i posar-me sabates grosses, no? Però a part de pallasso, també has fet una cosa que, els pallassos tots els tenim en mente en el circ, no? És a dir, sí, enmig d'una pista, però tu has agafat els pallassos i els has posat a dalt d'un escenari. Els hem posat al teatre. Que això és molt, molt raro, no? Veure pallassos a dalt d'un escenari, en un teatre, i possiblement no en el mateix espai doncs, que en un circ, ni en els mateixos gags, potser una mica més buscat amb una història. No, clar, el fet de posar-los en un teatre i no en una pista ja canvia molt, canvia molts matisos, no? El fet de posar-los a dalt d'un teatre i omplir-los una mica de dramatúrgia i de buscar actors que puguin interpretar els personatges, el Cara Blanca, però també amb el company Oriol, un gran pallasso, amb el que he estat molts anys treballant, doncs, jo penso que vam apropar el pallasso i vam treure moltes manies a molta gent i inclús a la mateixa companyia, molts entre nosaltres, no? Amb el Ticia vam... Molta gent que tenia un certa... No me'n recordo com es diu, perquè hi ha una paraula que defineix la fòbia als pallassos i ara no me'n recordo. Pallafofòbia? No. No. No me'n recordo, però la vaig estar buscant fa poc. Però, vull dir, molta gent que... els pallassos... No? Doncs jo penso que vam fer grans reconciliacions. Home, Monti, jo, per exemple, un dels pallassos que fa por és en Ronald McDonald. Crec que és l'únic pallasso del món que fa por. Sí, bueno, és que el Ronald McDonald és el pallasso fatxa per excel·lència. Exacte, no? I una mica no sé si us ha posat alguna sombra darrere o què tenia. Bueno, com a tots els oficis, hi ha coses bones... Clorofòbia. Sí, senyor, és molt bé, clorofòbia. És curiós, hi ha gent, he conegut una noia que realment es veu que hasta li surten grans, però bueno... Per veure els pallassos. Sí, una fòbia, però impressionant, no? Un susto. Home, és veritat, a vegades, quan estàs al circ, sobretot, més que als teatres, allò que et volen... Els pares volen que el nen es faci una foto amb el pallasso i el nen no vol, de cap de les maneres. I clar, el pobre nano, doncs és normal, si està allà, li acostes... El vols posar i no he vist moments de dir-li, bueno, déjalo, hombre, por el chaval. No, deixa'l que, clar, no, perquè, hòstia, veu un personatge pintat així, gros i tal, i l'altre, va, que t'agafa, que t'agafa. Vulguis o no, espanta la imatge aquesta. Sí, home, estic segur que sí, els més petits sobretot, no? I llavors en els circs hi ha circs de tot tipus, no? Hi ha des dels clàssics, que venen de sagues familiars molt importants, i llavors hi ha, si em permets dir, les majors, com la família Aragón, la família Raval, la família d'Àngel Cristo... Aquests circs suposo que tenen una mentalitat i una forma de treballar totalment diferent que els circs tradicionals. Home, ara parles també de circs que ara mateix no estan tampoc molt en actiu. Ara sí, la Raval ha tornat a... aquests Nadals ha tornat a engegar circs i és el que li està funcionant molt bé. Sí, home, ara... Però vulguis que no... Sempre sobresurten noms, no? En aquest cas de les majors... Jo en dic majors, Sí, però de les majors, sí, les grans empreses d'aquí del país, nacionals, per dir una manera, sempre destaca l'Àngel Cristo en el seu moment, que en sabia molt, segurament, de moltes coses com a empresari, perquè en una època de la seva vida li va funcionar molt bé, però darrere de l'Àngel Cristo hi havia molta gent que encara estan funcionant amb circs, molts, i darrere dels Aragón hi havia molta gent que encara... Clar, evidentment, perquè no són sols per muntar una cosa tan gran, hi ha d'haver-hi com una empresa. Exacte. És una empresa. Que sí. I a més, el circ en aquest país, tot i que estem a Europa, el circ, no sé si dona vots o no dona vots, però no en deu donar molts, perquè sempre l'hem tingut molt, molt apartat. Ara... Els últims anys, aquí a Catalunya, que sempre som capdavanters a nivell cultural, penso jo, respecte a la resta d'Espanya,
s'estan movent i van passant coses, però bueno, però, hòstia, però mires a França mateix i a Alemanya... Però la cultura aquí, en aquest país, sempre ha estat una mica... O sempre ha estat tocada amb els dits, no? És a dir, la cultura no entenem cultura en general, sinó entenem cultura com grups especials de teatre, associacions determinades... És a dir, no hem tingut una visió de dir, escolta'm, hem de potenciar l'espectacle del circ. A vegades sembla doncs, que el circ doncs, ha estat sempre com bueno, l'alternatiu, no? A vegades, perdó l'expressió, però mira, aquells que sobreviuen, no? Sí, si no molesten... Sí, sí exacte. Sí. Mentre no feu marès, escolta, ja si féssim un rànquing de la quantitat de gent que passa pel circ i la quantitat de gent que passa pel teatre, ens en donaríem autèntiques sorpreses. Clar que sí, sumem i sumem el Circ del Sol allà, allà al mig, el rànquing és de desorbitat. Però sí que penso que ja hauríem de començar els deures i els com es diu això, lo que els deures i les obligacions i les retribucions, o sigui, un circ que arriba a un lloc hauria de la ciutat tenir un servei d'escombraries pensat per quan arriba un circ a la ciutat, unes tomes d'aigua, unes tomes de corrents, i se li hauria d'exigir al circ una sèrie de responsabilitats que, i a tot arreu, si pogués ser igual, seria collonut, perquè a més el que passa és que amb 15 quilòmetres de distància et pot canviar la normativa perquè i cada ajuntament te posa els seus problemes. Exacte. Treballar amb animals, per exemple, que també és molt complicat. Però per això et dic que si arribéssim a un acord de mínims, de dir, mira, vostès tenen aquestes obligacions i a més nosaltres els hi posarem aquestes coses. No? Penso que és una mica un començament. Un pallasso, quan li donen un premi, suposo que també és un reconeixement. Estem parlant del Max, per exemple, el 2001. Un reconeixement a tota la feina feta per tots els pallassos, tot el que has après, no? És molt maco, suposo. Sí, és interessant. Està bé, els premis sempre... Ara diré amarga un dulce. Però... Mentre hi hagi feina... Sí, és important la feina. I saps que és important mantenir-se? Això és el més important. Una cosa que... Els pallassos som una mica esbojarrats. Els pallassos, penso que en el fons som nens que ens... nens grans, persones grans, que ens neguem amb un subconscient a créixer i a... I no dic a madurar, perquè moltes coses madures, a la vida et fa madurar, però que és una reticència a voler-se fer gran, no? I això és molt bonic per una sèrie de coses, però a vegades també comporta bueno, que siguem persones, o almenys ja parlant del meu cas, inestables, però no en un sentit de depressió, sinó inestables de... emocionalment, amb els sentiments molt a flor de pell, no? No sé si a nivell psicològic podem posar-hi aquesta frase, no? Que moltes vegades el pallasso viu només a la pista i a fora sobreviu. Exacte, això és una cosa que la vaig veure, això ho deien els Fratellini, els grans pallassos, que, bueno, que és una cosa que s'ha perdut. Hi havia els grans actors, el Ricard Borràs i de l'escena catalana, no? Doncs hi havia també els grans pallassos. En una època hi havia les figures. Ara tot això s'ha anat perdent i, hòstia, ara se m'ha anat perquè m'has dit alguna cosa d'aquesta frase. Sí. I els Fratellini, que eren uns grans artistes, que el pallasso el que havia de fer i el que feia era canviar d'entrada i cada setmana i no quedar-se amb una entrada i anar passant els anys, no. I canviar, i evolucionar, i buscar, i investigar. Aquests Fratellini deien una cosa que em sembla que amb el temps he arribat a entendre, no? Hòstia, cada vegada entenc més, encara no, però que és aquest sentiment de que el pallasso, quan realment viu, és a dins la pista, no? Amb els aplaudiments i els riures. I amb la seva connexió amb el públic, el pallasso mira, no hi ha quarta paret, amb la recepció, amb el toma d'aca del públic, no? Allà el pallasso se sent realitzat, no? I després la resta del dia sobreviu, no? Com pot, no? Com pot, i... però bueno... Però que sobreviu com la resta dels humans, sí, vull dir que no... Ara com estem, vull dir, situació de vivim. Però vull dir que... Això sí, gràcies als 2.000 euros que tenim per canviar-nos el cotxe, que això també és molt important, sí. Que ja ho diu la Constitució, que tots hem de tenir un cotxe digne. Exacte. Que diuen... Un cotxe digne. Però el riure també té efectes terapèutics, efectes doncs, per ajudar doncs, a la mainada, hi ha pallassos sense fronteres, que és en el moment doncs, aquest, la part més...
més dura de la vida és anem a intentar doncs, fer oblidar la mainada i fer-se canviar de xip. Exacte, sí, sí. Joan, no tenim gaire temps, se'ns ha tirat de sobre parlant dels pallassos. És un tema molt interessant, i igual que el circ, que també era un tema molt interessant la setmana passada, els pallassos, clar, hem conviscut amb ells tota la vida. Des de ben petit vas al circ. I ara que tens l'oportunitat doncs, de conèixer aquesta part, no? Que hi ha la part fantàstica, que es maquillen, van a la pista, no? I diuen, oh, mira, el pallasso, però llavors té la part més complicada, assajos, hores, què faré demà, on te seré... És una aventura ser pallasso. Sí, és una aventura intensa, però home, però apassionant al mateix temps, no? I sobretot jo ara estic amb el germà Rossi, ja n'he fet uns quants de circs, ha estat amb el Mundial, ha estat amb el Raulí, amb el Roncalli, amb el dels Álvarez. I bueno, a poc a poc t'hi vas trobant, és molt diferent de matitzar, però bueno, el riure i la possibilitat d'estar en acció i d'això que dic de l'ofici de cada dia i de poder dir, bueno, i demà farem això i anar canviant i anar evolucionant, anar creixent i anar connectant amb el públic i fent feliç a la gent que... Penso que també és una estona molt, molt... Jo una de les conviccions per dir, va, m'hi dedicaré i posaré tota l'energia era aquest feedback amb la gent, amb el públic, no? Aquest veure que la gent pot arribar a desconnectar de la seva quotidianitat, bueno, doncs una horeta, o en el cas d'un espectacle així, un parell d'hores, no? I, bueno, mira, això, Joan, a vegades penses que siguis qui siguis, vinguis d'on vinguis, tinguis els problemes que tinguis, el somriure és el mateix. Exacte, sí senyor, molt ben dit. I això, és I això també, parlaves de Pallassos sense fronteres, i he estat amb el Jaume a la Iugoslàvia fa molts anys, i a Haití, he estat amb el Tortell també de fa 2 anys, he estat a Guatemala, a Colòmbia, i bueno, he pogut comprovar en primera persona com es viu. Sí, com, ja no com es viu, com l'efecte terapèutic, entre cometes, de portar somriures a llocs on només hi ha misèria i desesperació. No? Diu, unes sabates grosses i un nas et permeten anar per la vida en equilibri constant. Posa't les sabates i així comprendràs la teoria de la relativitat. Monty, ha sigut un plaer tenir-te aquesta nit. Home, molt bé, i vosaltres... Que ens hem passat molt bé, hem recordat una mica el món dels pallassos, a vegades tan oblidat i tan apartat i a vegades això no. Viuen, però sobreviuen a fora. Ah, és important. Et desitjo molta sort, estàs amb Somnis a Girona fins al 31 de gener. Sí, senyor. Projectes, suposo que en tens molts. Sí, ara el més immediat és aquest, el Somnis, treballar i cultivar i fer créixer el pallasso. T'agraeixo molt que hagis vingut, això és casa teva, vino quan vulguis. Moltes gràcies. Joan Montañés, Monti a la pista, Joan a fora. Gràcies. Nosaltres ens anem un moment a publicitat, a la tornada farem una cosa molt maca amb llum. No us ho perdeu. Fins ara.